Soc el Juan Regálvez, soc el president de la colla castellera Laietans de Gramenet. Home, al principi em semblava que era una cosa interessant, ara crec que és necessària, directament. Perquè en aquests barris el que importa al final no és la intervenció que pugui venir a fer algú de fora o que la intervenció que pugui fer l'Ajuntament, sinó el que puguem fer els que hi vivim i els que fem una tasca social. I la veritat és que els recursos al final són més humans que no pas a materials i o ens juntem així i tenim una guia d'algú que també ens coordina i ens posa una data, que potser a vegades el que ens fa falta és que ens posin data per trobar-nos. Això ha anat molt bé, perquè hem aconseguit això, que el barri comenci a tenir bona cara, no? El motocross era un parc que la gent no coneixia o coneixíem només la gent del barri, i ara comença a veure's com un espai on es pot fer alguna cosa com un holi, no? que semblava impossible abans de la Diada de la Primavera. Per tant, crec que és necessària que aquesta tasca continuï dintre del barri. No només amb l'activitat de la Diada, en general, te podria dir que ens ha millorat molt la interrelació entre entitats. Abans érem una entitat que la que ens venien a demanar servei, per dir-ho d'alguna manera, i ara no ens demanen servei, sinó que ens integren dintre dels seus processos. A la Festa Major d'aquí de Barri de Raval, amb altres entitats com Llatins, també hem tingut alguna relació esporàdica fora de la Diada de la Primavera, amb la Convivència, amb Tajdid, amb entitats que normalment no estaven dintre del nostre àmbit, perquè nosaltres no deixem de ser una entitat cultural. Ens ha ajudat molt per poder-nos relacionar i trobar-nos com recursos entre nosaltres, no només com un servei, no? Aquí trucar.